Quan penses en una antiga mina de pirita abandonada al mig de les muntanyes, probablement no penses en tamissos. Però avui separarem pedres utilitzant una de les tècniques més emprades per estudiar materials granulars. Després de recollir les mostres de Valdeperillo i Navajún, una de les primeres anàlisis realitzades va ser l'estudi granulomètric mitjançant tamissat. Aquest assaig permet estudiar la mida de les partícules minerals i avaluar el grau de fragmentació d'una mostra. Si la pirita ha patit erosió i alteració durant anys, és més probable trobar partícules més petites i fragmentades. El procediment es va realitzar seguint els principis de la norma UNE-EN 933-1 per a la determinació granulomètrica mitjançant tamissat, adaptada a un laboratori educatiu. L'objectiu era comparar la distribució granulomètrica de les mostres de Valdeperillo amb les de Navajún per comprovar si existien diferències relacionades amb l'alteració del mineral. Per a aquest experiment vaig necessitar tamissos, una balança analítica i les mostres de pirita recollides durant el treball de camp. Primer vaig pesar la mostra completa i em vaig registrar la massa total. Després vaig col·locar els tamissos en ordre decreixent d'obertura. A continuació, vaig introduir la mostra al tamís superior i vaig començar el procés de tamissat. Les partícules petites travessen les malles inferiors, mentre que les partícules de mida més gran queden retingudes als tamissos superiors. Això permet obtenir la distribució granulomètrica de la mostra. Les mostres de Navajún van mostrar una distribució força homogènia i la major part del material va quedar retinguda a les fraccions de mida més gran. Per contra, les mostres de Valdeperillo van presentar una quantitat lleugerament superior de partícules fines. Això podria indicar un major grau de fragmentació i alteració natural a les mostres de Valdeperillo. Tanmateix, l'anàlisi granulomètrica per si sola no permet demostrar processos de contaminació ambiental ni confirmar reaccions químiques d'oxidació. Per arribar a conclusions sòlides, és necessari complementar aquests resultats amb altres assajos.